És el jutge Miquel Florit entrant avui a l'Audiència Provincial on s'enfronta a l'acusació d'haver requisat els telèfons i restringit les telefonades de dos periodistes vulnerant, segons les acusacions, el seu dret al secret professional. Li demanen 42 anys d'inhabilitació. El jutge, ja jubilat i antic instructor del cas Cursac, nega aquesta imputació. Responent a les preguntes de la Fiscalia, Miquel Florit ha reconegut que va intervenir als telèfons dels dos periodistes perquè s'havia filtrat als mitjans l'informe de la Unitat de Blanqueig de la Policia Nacional, un fet que el magistrat ha qualificat de gravíssim. Bon dia a tots, d'una serem en directe a l'Audiència Provincial i avui també tenim novetats sobre la polèmica generada amb els casos d'explotació sexual de menors tutelats. L'equip de govern del Consell Insular de Mallorca ha aprovat l'estructura de la comissió d'experts que hauria de començar a funcionar en els propers 15 dies. S'inclou, a més, el que anomenen Comissió de Seguiment Polític. Aquest organisme vol aclarir la gestió del Departament de Menors des de l'any 2010 fins ara, amb compareixences dels seus màxims responsables polítics. Els quatre casos sospitosos de tenir coronavirus a les Balears, tots han donat negatiu. Les anàlisis fetes als tres pacients menorquins i a un eivissenc confirmen que no pateixen Covid-19. A Espanya ja són 14 els casos positius, la majoria per contacte amb el brot xinès o italià d'aquest virus. És la protesta de comerciants de Palma davant l'Ajuntament. Avui moltes botigues de la ciutat han tancat durant unes hores en rebuig a la política de conversió en zona de vianants municipal. La protesta no només s'ha limitat al centre, també ha arribat als mercats, com el de Pere Garaf. Se aprueba el acuerdo por el que se adecuan los objetivos de estabilidad presupuestaria y de deuda pública. És el moment en què s'ha aprovat al Congrés el sostre de despesa per enguany, passa clau per començar a negociar els pressupostos estatals per a 2020. La votació ha tirat endavant gràcies al sí d'Esquerra Republicana, que ha volgut escenificar d'aquesta manera l'avanç que, segons els republicans, suposa la taula de diàleg d'ahir a dins la Moncloa. I avui s'ha inaugurat la Fira Arco d'Art Contemporani de Madrid, que enguany disposa de mitja dotzena de galeries illenques. Sí, a més, i per primera vegada l'Institut d'Estudis Baleàrics hi participa amb estant propi i amb una instal·lació conjunta dels artistes Lara Fluixà, Gabriel Pericàs i Ian Welder. D'aquí una estona repassarem la presència balear a dins Arco. Al migdia l'han inaugurada els Reis Felip i Letícia. Bon dia. El temps d'esports al Mallorca. S'han confirmat els pitjors pronòstics sobre la lesió de Leonardo Cutris. Sí, el grec té romput el lligament creuat anterior del genoll esquerre i passarà pel quiròfan. Estarà allunyat dels terrenys de joc més de 6 mesos. Aquesta temporada no tornarà a vestir la camiseta vermella. Més coses. Rafael Nadal continua en pas ferm a Acapulco i aquesta matinada ha superat en dos sets el jove serbi Miomir Kecmanovic. El menogorillat de rival per a semifinals serà el coreà Sungkul Won. I avui hem compartit una estona amb Pep Llorenç. El tècnic de la Barca de Ciutadella es prepara per viure una Copa de la Reina ben especial i diu que el seu equip arriba preparat. Perquè nosaltres juguem, el fet que juguem a casa i el fet que juguem en dissabte, ens ha provocat que puguem organitzar una setmana de manera normal.